Hola i benvinguda al meu taller. En aquest vídeo aprendràs a fer un quadern amb postura japonesa super fàcil i molt elegant. Som-hi! Bé, doncs aquests són els materials i les eines que utilitzarem per fer aquest quadern. Seria els papers de dintre, cartró, papers per forrar el cartró, cola blanca, un pinzell, plegadera, el cúter, un llapis, tisores, una agulla recta, alguna pinça, fil i alguna cosa per foradar. Això és lo imprescindible, i un requet. Però també teniu alguna eina, com ara aquesta cantonada, aquesta guia, un metracrilat i una eina per foradar més guai que aquesta. Que aquesta ja va bé, Però ja el que és imprescindible és això. Comencem. Bé, doncs aquí tenim els papers per forrar les tapes, aquí tenim les pàgines i aquí tenim els cartrons. Us explico així una mica resumit el perquè d'aquestes mides. Jo tenia aquest paper, que m'encanta, i ja té uns motius japonesos, ja té aquesta mena de flor de cirerer. Llavors, m'he quedat en un tros més o menys d'aquestes dimensions i l'he volgut aprofitar tot, perquè si feia un quadern més petit, perdia floretes i no volia. Llavors serà un quadern allargat i estret. Tenint en compte això, el paper, la part una mica. Llavors, les pàgines de l'interior, que també la farem anar un parell per fer les guardes, que ja us explicaré el que és. Llavors, aquest paper l'he tallat així estretet, per poder-lo forrar les tapes, o sigui, amb les dimensions del paper que tenia per decorar. Llavors, per tallar el cartró he de tindre en compte aquest paper, les mides del paper de dintre. Per què? N'agafem un i sempre que fem una enquadernació, gairebé sempre, les pàgines podeu triar les mides que vulgueu, però tenint en compte que si teniu les mides dels papers de dintre, el cartró ha de fer aquests 2 o 3 mil·límetres a tot el voltant. D'acord? Per tant, en aquest cas tenim la tapa trasera, després la tapa del davant és exactament amb les mateixes mides, veieu? Igual, però a una certa distància, que una vegada estiguem forrant i cosint ja veureu el perquè d'aquestes distàncies. Aquesta peça la traiem, amb el cúter la tallem, més o menys és d'un centímetre, i d'aquesta manera es podrà obrir. D'acord, doncs ara ja anem a encolar i forrar aquestes tapes. Bé, començarem forrant la tapa del darrere, que és més fàcil. Tenim el paper, el girem i aquest cartró el col·loquem centradet al mig. Ha de quedar a tot el voltant ha de quedar un espai d'uns 2 centímetres. Pot ser un i mig, recomano que no sigui menys d'un centímetre, però l'ideal són 2 centímetres. Llavors, aquí és on aniria bé, si voleu, ja et dic, no és imprescindible, és simplement calcular 2 centímetres més per banda, però teniu aquesta eina que ja la venen així, amb un kit de guies, que fa precisament els 2 centímetres. Llavors, si tu centres aquí, ben centradet i tal, doncs això ja te queda al mig. Llavors, jo recomano sempre marcar-ho amb el llapis, perquè una vegada tinguem el cartró encolat, sapiguem exactament on ha d'anar. Ho tenim marcat amb el llapis i res, simplement toquem amb la cola, és cola blanca de fuster, normal i corrent, diluïda amb una mica d'aigua. Llavors, la cola s'ha d'estendre pressionant una mica. Se suca la quantitat justa necessària. No sé quanta quantitat és aquesta. Doncs que quedi tot cobert, sense que hi hagi un dit de cola, que cobreixi tota la superfície. Quan és tota, és que és tota. O sigui, no pots deixar cap raconet, perquè allí on no hi hagi cola, el més probable és que faci que quedi una bombolla d'aire. Llavors, ben encolat, les cantonades i les puntes incloses, s'ha d'anar, no cal córrer, però no badar, perquè a vegades, depèn de la temperatura que tingueu a casa, això s'asseca de seguida. Llavors, veieu, ja està tot cobert, agafem, i com que ja tenim la marca amb el llapis, no ens estressem i col·loquem al seu lloc. Ho girem i aquí ve la feina de la plegadera. Aquesta eina
Per això és fantàstic. A veure, estic utilitzant un paper que és gruixudet i no donarà problemes de cap mena. Però és important fer servir la plegadera en qualsevol tipus de paper per evitar les bugues, per evitar bombolles i tal. Quan feu anar la plegadera no és primer les vores i per el centre. La lògica ens diu que primer del centre cap a les vores, perquè si no l'aire o la cola es pot quedar retinguda aquí mig. ¿Vale? Quan ja ho tenim així, encolarem l'altre. No, primer farem les cantonades. Va, per fer les cantonades, a veure, si nosaltres fem així i així, o sigui, si encolem això cap aquí i encolem això cap aquí, aquí ens queda molt paper innecessari. Llavors el que hem de fer és tallar-ho un trosset, però ojo, no ho hem de tallar com quan forràvem llibres del col·le, no ho hem de tallar just arran d'aquí, perquè si no, quan doblegarem aquí i aquí, aquesta punta es veurà. El que hem de fer és tallar uns 2-3 mil·límetres per fora, ¿vale? En diagonal. Això ho podeu fer tal qual, ¿vale? O, el que us deia abans de les eines, teniu aquesta eina que va al mateix paquet que aquesta, ho col·loqueu aquí i us facilita no equivocar-vos en la distància que necessitem. ¿Vale? Llavors, i tallem les 4 puntes. Ja estan tallades. Llavors, ara sí que ja podem encolar aquestes 4 peces. Jo poso la cola, hi ha gent que posa la cola al cartró. En aquest cas, si és paper i és gruixudet, la poso al paper. I, sobretot, que hi hagi paper aquí a la cantonada, al gruix del cartró. ¿Vale? No cal posar massa. Llavors, dobleguem i amb la plegadera pressionem aquí perquè s'empegui d'aquí i amb els dits anem tibant i anem traient els restos de cola. Aquesta cola, això sona una guarrada, però una cola que fas així i ja està, marxa. ¿Vale? No es faci por d'embrutar-vos. Llavors, fem els 4 costats. Vale. Ara ja tenim 2 costats. Els altres 2 costats, abans d'encolar i fer així directament, si us fixeu, això, veus? Si ho fem així, moltes vegades aquesta coseta surt cap a fora. I li dic pingo. Aquest pingo que surt cap a fora no el volem. Llavors, com s'arregla? És de la manera més tonta. O bé amb la ungla o amb la plegadera, agafem i pressionem així. Veus? Cap a dintre. Pressionat així. Ho podem fer amb la plegadera. Si en tenim un altre, amb la plegadera ho tirem així cap a dintre. Els 4 costadets. I ara sí, ara enterem això i ho dobleguem cap a dins. Vale. Aquí ja el tenim forrat. Ara anem a forrar l'altre. Per forrar l'altre, que és aquest, a veure, aquí havíem parlat de que necessitem 3 peces perquè hi hagi una frontissa que ens permeti obrir i tancar el quadern. Primer hem de tindre en compte la direcció del paper. A vegades ens podem equivocar. Això anirà així, per tant, això anirà així. Ok. Llavors, la història és la mateixa que amb la peça sencera. Vale? Hem de deixar al voltant la distància d'aquests 2 centímetres. Vale? Mireu, jo tinc aquestes peces de metacrilat, vale? Que poden ser de fusta, de lo que vulgueu, que van molt bé per fer tope, perquè si no, a l'hora de posar les guies, els regles i tal, a vegades pues, se mos mou. Llavors, això fa tope amb el paper, això fa tope amb el metacrilat, llavors ho puc moure d'una manera més fàcil. Vale? Llavors, ho tinc col·locat així. Aquest anirà aquí i aquest anirà aquí, tal qual així, d'acord? Llavors, trec les guies i passo el llapis per tot el voltant.
Aquí he de marcar fins on arribarà aquest cartró. ¿Vale? Llavors, això ja ho podem encolar. Ojo, aquest no s'encola, ¿vale? Hem d'encolar aquest i aquest. I aquest el farem anar de guia. Bé, anem a encolar. Enganxem aquest. I per enganxar aquest necessitem que aquest ens faci de guia. Si teniu por d'anar tots, doncs posem lo metracrilat aquí i així ens fa topet. Vale? I això sabem que això està perfectament recte. Enganxem bé això i traiem la guia. Tirem i passem la planeta. Va. I ara fem, tenint això, exactament el mateix que hem fet abans amb les cantonades. Bé, ara ja tenim les dues tapes forrades. Una és rígida i l'altra té la frontissa. Vale? Ara taparem això. Vale? Llavors, a veure, ara tenim això. Això ho podem empegar amb la mateixa cola o ho podem empegar amb pegamento de barra. Jo, mira, ara ho farem amb pegamento de barra perquè és més sec i així el paper aquest no s'humiteja tant. Depenent de... A vegades costa una mica d'empegar aquí, però jo crec que m'arriscaré. Bé, va. Llavors, res, és encolar tot el paper. Jo sempre començo, diguéssim, fent la superfície central, pressionant bé, que s'hi mulli tot, que no quedi cap tros en mate. Aquí m'he passat una mica. Vale? I faig les vores. Totes les vores. Així quedi tot ben colat, tota la superfície. La calor, l'aire amb la calor se desfà. Val, llavors, col·loco el cartró i posem això ben centrat al mig. Recordeu que això ha de ser uns 2 mil·límetres més petit per cada banda. Llavors, tenim així col·locadet, ho sentem ben centrat i quan ho tenim ben centrat, que jo així amb el foc aquí no ho acabo de veure, i passem la clavadera. Marquem la frontissa i anem passant i anem pressionant per treure les bosses d'aire, restos de cola i tal. Aquí, si passem per aquí per la junta aquesta, que ha quedat de sota, doncs queda un marquet ben maco. Sembla més professional, a part que treus l'aire que pugui quedar allà dins. ¿Vale? Ja en tenim un i ara forrarem l'altre. Ja està, ja ho tenim. Vale? Seguim. Bé, seguirem. Mireu, ara ens farem així
una guia per marcar els forats que volem aquí per passar el fil. Vale? Jo en aquest cas agafo un paper, marco on arribi la línia aquí, vale? A veure, més o menys, la línia aquí, el tallo, i el color. Llavors, si voleu podeu posar una punteta per a que no se us mogui. Llavors, un cop ho teniu així, jo sé que aquí vull 7 forats. Per tant, aquests forats els vull a una distància de 2 centímetres i mig del límit d'aquí. Vale? Doncs marco 2 centímetres i mig aquí i 2 centímetres i mig aquí baix. Vale? Llavors, faig una ratlla i jo tinc aquesta distància. Jo, si vull 7 forats, he de medir, per aquí, no penso perquè si no no veig. Això fa 15,4. Bueno, 15,4. Si això fa 15,4, agafo la calculadora i dic, si hi ha 7 forats, hi haurà 8 espais. Perquè mira, veus? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vale? Imaginem que hi ha 7 forats. Doncs espais, n'hi haurà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Per tant, si jo vull 7 forats, he de dividir aquesta distància, 15,4, dividit entre 8. Me dona 1,92. Vale. Com que és una mida una mica punyetera, què farem? Començarem del mig, si és 15, aquí, dividit entre 8, 1,92. La meitat de 15 i mig, de 15,4 són 2. Per tant, 7,70. Jo me deixo aquí 7,70. 7,70. Això és la meitat. Se m'ho tot. Vale, això és la meitat. Si jo ara vaig fent 1,92 cap aquí i 1,92 cap allà, me quedarà centrat, simètric i estupendo. Vale? Bé, doncs vaig medint. Ara ho paro perquè m'ha ficat el cap aquí davall. Vale? Vinga, fins ara. Ja tenim marcat. Ara ho hem de foradar. Va, per foradar. Per foradar, a veure, ho podríeu fer amb un punxó o, no sé, amb alguna eina rudimentària que tingueu per casa, però no es quedarà potser un forat polit. Aleshores, us recomano que, sobretot protegiu la taula, us recomano que tingueu aquesta eina com a mínim, això és un punxó que forade, ¿vale? Perquè aquí està taponat. Aquest és un. I aquest, trobo que ja per fer el gasto, doncs, aquest, a part de foradar, que forade per aquí, té això que és per apretar ullets. I per altres projectes doncs va molt bé. O sigui, jo directament m'aniria a comprar això, però bueno, jo el primer que me vaig comprar va ser això. Vale? Aleshores, com funciona com i com funciona l'altre? Aquest té 3 boquilles que estan aquí. Vale, una, dos, la que tinc col·locada, de diferents mides. Llavors se posen aquí i amb això posat així ben recte al puesto on vulguem foradar, agafem, sobretot protegiu la taula, sobretot, agafem i pressionem cap a baix fins que es faci el forat. Ai, no he apretat prou, doncs vinga, tornem. Ara sí. Va. Aquest altre, ara veureu la diferència, aquest altre té un foradet petit i un foradet més gros. Però bé, agafa, busquem per aquí la marqueta i quan la tenim a puesto, placa. I ja està, és molt més fàcil. Vale? Llavors anem foradant. Anem foradant. Vale. Ja ho tenim tot foradat. Ara, en lloc d'utilitzar aquesta plantilla per foradar lo de més, el que farem és ja utilitzar directament aquesta. Agafarem la tapa del darrere, al damunt i col·locarem la tapa del davant tal com volem que vagi, vale?
i sense que se mos mogui i ben alineadet, per a que no faci això, podem tornar a utilitzar el metacrilat aquest, que va molt bé, per aquestes coses, i quan ho tenim a puesto i ben centrat, podem agafar el llapis i marcar les redonetes. I ja quan tenim així, agafem aquest ferro i anem foradant. Vale. Ara tenim ja les dues tapes foradades. Vale? Ara hem de foradar els interiors. Agafarem un del fons, el col·locarem tal com hauria d'anar, centrat aquí, a la mateixa mida que la guarda. Això se li diu guarda, que potser no ho he dit. Això és la guarda. Un altre dia us explicaré, si voleu, que aquestes coses me les podríeu deixar als comentaris, de dir, pues, quin tipus de paper, quin, jo què sé, quin cartró, Clar, perquè mentre fa això, pues, moltes coses tampoc us puc, que me les posem en trossos. Llavors, si voleu, algun dia fem un vídeo més sobre materials i tal. Llavors, això ho col·loquem al seu puesto. Llavors, ara ja no sé el que us està dient. Mirem i marquem res. Va. Agafem tota aquesta quantitat de pàgines, posem la pinceta per a que no se mos mogui i a foradar. Vale, doncs, ja tenim molta feina feta, eh? Ara ja, sí, ja només queda la postura. Bé, doncs anem a cosir. Tenim això i tenim això. I ara necessitem el fil, la pinça i l'agulla. I els tisors. A veure, primer que res, col·locarem tot al seu puesto. Amb això ens ajudarem un punxó. A veure, on ho tinc? Aquí. Mireu, això ens ajudem a que quedi... Aquí s'havia doblat un. A que quedin tots al seu lloc amb un punxó. D'aquesta manera. Vale? Veurem que estan tots ben col·locats el punxó i l'agulla. Ara hi posem la pinça per a que tot això no se mos mogui. La posem aquí i ja podem cosir. Va. Aleshores, fil. Jo he triat aquest fil negre, m'agrada com queda aquí. La quantitat de fil, mira, és molt relatiu. Hauríem de fer moltes matemàtiques per calcular-ho exacte. Així és que diuen que tants forats, tantes alçades. O sigui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo crec que no em fa falta tant, però bueno. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Algo. I ara enfilarem l'agulla. Llavors, res, aquest no costa gens. Val. I començarem a cosir. Per començar a cosir, se comença pel darrere, perquè el nus final quedi al darrere. Vale? Llavors, posem l'agulla al forat del mig, del darrere cap al davant. I deixem un trosset que ens permeti fer després el nus, que el podeu amagar aquí sota, per a que no se us mogui. Així podreu tibar. I així cada vegada, perquè és important tibar a cada pas. Llavors, hem passat d'aquí cap a baix. Ara emboliquem el llum. Veieu? I tornem a passar el fil de dalt cap a baix. Altre cop. Vale? Llavors, ara estem en aquest costat. Ara anirem cap a aquesta banda fent, anar dibuixant
la costura que volem aconseguir. Ara estem fent la costura japonesa bàsica. ¿Vale? N'hi ha de super elaborades que, si voleu, als comentaris me poseu el que vulgueu que us ensenyi a fer i tal. Llavors, però aquesta és la bàsica. Quan estem aquí sota, tornem a embolicar el llum. ¿Vale? I aneu tibant i anar procurant que això quedi recte i al seu puesto. Vale. Ara estem a sota. Anem seguint el dibuix que volem fer. Veureu que es queden trossos per acabar, ¿vale? Perquè ara farem primer una direcció cap allà i quan tornarem quedarà acabada. Després farem una direcció cap aquí i quan tornarem acabarem. Ara anireu veient. ¿Vale? Anem aquí i passem al davant i fem aquesta ratlla d'aquí. I ara estem aquí. Doncs emboliquem. Si ho giro no ho veig. Emboliquem. ¿Vale? Ara, cap aquí. Baixo. Tot bé? Baixo. I emboliquem. Ui, mira, se m'ha sortit l'agulla. Ara la torno a posar. Va, torno a posar l'agulla. Quan arribem aquí, hem de reforçar la cantonada, que la reforcem embolicant cap aquí. Embolicant aquí. Vale? I ara, això, posem ben recte, i ben tibat, i acabem el que ens faltava acabar. I ara ja ve tornada. Ho veieu? Ho veus? Ja. Això pot passar, ¿vale? Això ho hem de vigilar, que no passi. ¿Vale? A vegades s'enganxa la pinça, s'enganxa la cantonada, ¿vale? Hem d'anar mirant perquè això no passi. I arribem al mig. Ara aquest costat d'aquí, no el tenim acabat. Ara hem de fer el d'allà, anar i tornar. Passo cap aquí ja ho tinc tot acabadet, ¿vale? I aquí me falta aquest trosset i el nus. Per a que aquest nus me quedi al forat, que així quedi més polit, que el nus no quedi per aquí, el que fem és passar el fil per aquí sota. I quan el fil està aquí enganxat, veiem aquest i podem fer un parell de nusos ben apretats. Traiem la pinça i ja ho tenim.